està una mica complicat, perquè a vegades quan volem passar és una mica complicat, perquè quan ve un cotxe, amb les plantes que cada vegada van creixent més, no podem quasi passar. I aquí encara, no?, perquè a vegades hem trobat... Hòstia, ho has aconseguit, per això? Sí, sí. És que portem molt d'entreno, ja. Aquest també, pues, o què? Aquest costa més, perquè aquí ja li toca la nena. Però, bueno, els d'allà no. Els d'allà no puc. Sense que us feu mal, eh? No. Li costa una mica més, perquè ja és la selva. Però, bueno, és passat. Impressionant. Aquell d'allà per allà no puc, per això. Impressionant. Aquell d'allà mai he pogut. A veure, Quan passa un cotxe tinc que esperar. O a vegades fas el valent i xulelles amb el cotxe i el cotxe que te piso. Però pots fer el valent amb una criatura així, o...? Jo ho intento, però primer em poso jo i el cotxe em mira... Bueno, però fas el valent perquè ets de Badalona. Home, clar, som més xulos. Si fos de Montgat no ho faria. Hòstia, aquest està fotut, eh? Aquí no puc. No us feu mal, eh? No. Aquí és impossible, eh? No, escolta'm, deixo. Si no es pot, no es pot. No es pot. Però, bueno, quasi tots els carrers estan igual, eh? Aquest d'aquí és que és curiós que es pugui. I a veure qui mou la jardinera, perquè això pesa que moltíssim, eh?